Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació, o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I us en recordeu que farà tot just un any vam parlar de l'aventura Ocean Globe Race, una cursa que pretenia donar la volta al món amb embarcacions que en aquest cas estiguessin dissenyades abans dels anys 90 sense fer cap mena de tecnologia. Doncs el doctor Guillermo Cañardo, metge del Sistema d'Emergències Mèdiques de Catalunya, s'hi va embarcar en una d'elles, en aquest cas en l'embarcació White Shadow, i durant gairebé un any ha estat navegant per aigües de tot el món. Avui el tenim un altre cop aquí amb nosaltres al Compodcast per explicar-nos com ha anat tot plegat. Doctor, benvingut. Moltes gràcies. Refresca'ns la memòria perquè nosaltres sí que en vam estar parlant, però qui no hagués escoltat el concepte de la cursa aquesta d'Ocean Globe Race, què és? Ocean Globe Race és una regata, una cursa, volta al món, una aventura, que ara l'any 2023 serà el 50 aniversari de la primera volta al món amb tripulació, amb barcos de vela, de l'any 73, i es va decidir, es va organitzar, un australià va organitzar una volta al món rememorant aquesta primera volta al món. Llavors els requisits era el circuit era el mateix, fer la volta al món bàsicament baixant al sud dels continents, durant la volta a l'Antàrtida, d'oest cap a l'est, i el requisit era fer-ho en condicions i amb tecnologia dels anys 70. Això vol dir que tenies que anar amb barcos d'aquella època sense GPS, els anys 70 no hi havia GPS, llavors navegació astronòmica amb els estels, amb el sextant, i inclús no podien portar telèfons mòbils, ordinadors, tot això que ens caracteritza avui dia, doncs d'això no portaven res, i tampoc comunicació amb terra. Llavors tenien comunicació només per ràdio, per una xarxa de ràdio, una llarga, amb la qual la comunicació era molt, molt, molt dolenta, i amb això hem donat la volta al món. Quan comença aquest periple, volem dir, perquè recordem que tu vas viatjar, si no m'equivoco, amb una embarcació de 1978, oi? Correcte, una embarcació de 1978. Bueno, l'aventura va començar realment fa 4 anys, des de que ens vam reunir una sèrie d'amics, dos amics, perquè volíem organitzar aquesta regata, que volíem viure aquesta aventura, i finalment vam aconseguir el barco, vam preparar el barco, vam aconseguir tota la tripulació, 25 persones en total que han navegat en diferents moments. Exacte, això t'anava a preguntar, no eren 25 dins de la mateixa embarcació, sinó que han anat canviant, oi? Sí, érem 12 persones a bordo sempre, dels quals 7 hem fet la volta al món i 5 han canviat en cada etapa. I vam sortir, vam zarpar el 10 de setembre des d'Anglaterra. Sí. I vam tornar a Anglaterra el 23 d'abril del 2024. Com es prepara una persona mentalment per una travessa com aquesta? Des d'aquell dia que surts, dius, ostres, fins d'aquí X mesos no tornaré a tocar terra ferma. Psicològicament has d'estar preparat? Sí, bueno, jo crec que t'arregla psicològicament, fas teràpia al mar. No te'n queda una altra, no? Ja te'n queda una altra. Home, has de conèixer on t'embarques, has d'estar disposat a deixar enrere terra, desconnectar de terra, és una desconnexió absoluta, i has d'estar disposat a estar a alta mar en qualsevol condicions, amb tots els riscos que comporta, durant molt de temps i sense veure terra, i tot això pues, has de ser conscient on et fiques, no? Però psicològicament pues, has d'estar conscient d'això. Sí que vam fer una sèrie de reunions amb una psicòloga, tota la tripulació prèviament, però sobretot vam tractar el tema de la convivència a bordo, que és una cosa molt important, un espai molt petit i molta gent. Però bueno, a mi personalment, psicològicament, el que m'ha fet aquesta aventura m'ha arreglat bastant, jo crec que m'ha reconnectat les neurones. Què és el que vau fer quan vau creuar a l'Equador? Bueno, quan creues l'Equador és una costum marinera, s'ha de fer una cerimònia, has de demanar permís a Neptú, al déu Neptú, per creuar de canviar d'hemisferi. I llavors la tradició és que la gent que no ha creuat mai l'Equador ha de fer una ofrena, no? Els veteranos del barco que ja han creuat l'Equador fan com una cerimònia, hi ha un déu Neptú, que és un que es disfraça, llavors es fan com una novetada, i tu has de fer una ofrena, has de regalar-li alguna cosa a Neptú, li has de demanar permís per creuar. Es va donar la condició de que en el barco que jo navegava ningú havia creuat l'Equador de l'hemisferi nord, de l'hemisferi sud, ningú ho havia fet, llavors no teníem cap
de Neptú, hàbil, no? I portàvem de mascota, ens van regalar a Anglaterra, a Southampton, d'on vam sortir, un enanito de jardí d'aquests, sí, de plàstic, que ja havia fet la volta al món en un altre barco. Ah, sí? Llavors va ser el nostre Déu Neptú, va ser l'enanito aquest, el vam disfressar amb el trident i tot, i aquest va batejar el capità. Curiós. I el capità, una vegada batejat, ens va fer de Neptú i ens va batejar a tots nosaltres, i vam fer aquesta cerimònia, tant quan vam baixar cap al sud, i després de tornar cap al nord, també hi havia 5 persones, 5 tripulants nous, i hi havia 7 que ja havíem creuat. Llavors, ja la cosa ja era més, estava millor muntada. En el moment que travesseu l'Equador, llavors ja us dirigiu fins a Cape Town, i on vau fer una parada tècnica i vau continuar. Aquesta primera part del viatge, com la definiries? Va ser complicada o realment va ser la part senzilla de tot el periple? Bueno, totes les etapes han sigut complicades, han tingut diferents incidències. Va ser dur perquè vam sortir amb molta boira del canal de la Màniga, vam tenir una tormenta molt, molt potent baixant per Portugal. De fet, en aquesta tormenta, d'un altre barco una persona es va trencar la cama, va tenir que ser evacuada a Portugal. Un altre barco es va tenir que retirar perquè va trencar la botavara, un element del màstil. I realment va ser una situació de molt, molt, molt mal temps, que inclús a la meva guàrdia només 2 persones estaven habilitades per portar el timó de lo grans que eren les onades, que feien realment por. Sí? I canviaven de torn, perquè no portem pilot automàtic tampoc, llavors sempre té que haver una persona a la roda. Llavors era realment dur. I bueno, van ser molts dies, van ser 47 dies, vam creuar els tròpics, vam creuar l'Equador, vam anar de senyida a l'hemisferi sud contra el vent, escorats, vam estar, em sembla, 2 setmanes el barco torçat, escorat vol dir que vas torçat a 20 graus. Wow. I és que tens que acostumar-te a viure sempre de costat, clar. Sempre de costat. I bueno, per mi, jo vaig disfrutar, però va ser realment dur. Hi ha gent que ho va passar pitjor. Jo vaig disfrutar. Això t'anava a dir, a la mesura que després de 40 dies navegant, quines sensacions et queden? Perquè clar, si estàs 40 dies que només veus mar, que no toques terra ferma, per això et preguntava abans, a nivell psicològic també ha de ser una cosa complicada. Com a ésser humà estàs acostumat a tocar terra, no? Sí, bueno, t'has de situar, tenir consciència de la situació, d'on estàs, i relativitzar, no? Dir, bueno, pues això és el que hi ha, anem avançant i ja arribarem algun dia, i viure el moment, que és el que als barcos és molt de viure el moment, no? I a més la vida en un barco a vela és molt senzilla, no? És dormir, menjar, i que en el barco navegue, no hi ha més complicacions, no tens més preocupacions, no tens hipoteques que t'arriben, no pots accedir al banc, no tens que pagar impostos, bueno, ja els paga potser, però no és una cosa que tinguis en compte. Llavors no tens més preocupacions que això, la vida és relativament senzilla per mi, llavors no és problema. I si parlem de vida salvatge, perquè clar, per aquestes zones on heu arribat a bellugar, entenc que deu haver vist una quantitat d'animals a dies i d'altres que potser no us heu creuat amb qualsevol ésser humà, animal, en aquest cas, més enllà de vosaltres, els éssers humans, oi? Sí, no, realment no... veus barcos al principi per la zona d'Europa, després hi ha moltes zones del món que no et creues amb ningú, és que no veus ni avions perquè estàs fora de rutes dels avions, i el que veus és, pues, això, estàs immersa en la natura. Llavors veus... Pescàvem també per menjar, i de tant en quan pescàvem alguna cosa, i veus, pues, balenes, dofins, taurons, moltes aus, també hem tingut aus dintre del barco que aprofiten la nostra, que descansen allà, i s'estan uns dies i després continuen la seva ruta, i realment veus molta vida, ja, sobretot els mars del sud, sobretot l'Índic sud, em va impressionar la quantitat de vida que hi havia allà, d'aus i de balenes i dofits i tal, que vam veure moltíssims. Albatros, no? També... Els albatros, que són unes aus immenses, fan 3 metres de diàmetre, i és curiós, no? Perquè són tan grans que no mouen les ales, només planegen. Llavors necessiten vent per moure's. Clar, no? Si no hi ha vent, malament. Si no hi ha vent, es fiquen a l'aigua i tenen que reposar l'aigua. I les costa molt de sortir després, necessiten molt de vent. I, per exemple, només hi ha l'hemisferi sud, perquè no poden creuar l'hemisferi nord, perquè a la zona de l'Equador no hi ha vent.
Clar. No poden creuar per allà. Es quedarien allí. Estan, només viuen a l'hemisferi sud. I realment per la zona que vam passar doncs, teníem 20, 30, 40 albatros cada dia al voltant nostre quan navegàvem al sud. Atenció, perquè hi ha una part important que quan ens vam documentar per començar a fer aquest podcast, jo ho desconeixia i dins de la vostra travessa vau passar per un punt que es coneix com el punt Nemo, que en aquest cas sembla ser que la persona o l'ésser humà més proper que tindríeu el trobaríeu en una estació espacial, és a dir, esteu aïllats completament del món. Sí, sí, és, hi ha el punt Nemo, que és el lloc del món més aïllat, no pots estar més lluny de la civilització que en aquest punt. I està al Pacífic Sud, llavors entre Nova Zelanda i Xile, i el ser humà més proper que tens és el de l'estació espacial. Realment és un lloc que millor que no et passi res perquè... Tot just començàvem aquest podcast abans de començar a gravar que preguntava, no? Si passa alguna cosa, algun problema, que després també ho preguntarem, però el tema del rescat en un punt com aquest, com punt Nemo, és impossible, oi? És no impossible, però és molt difícil. Nosaltres portàvem radiobalissa, portàvem balses salvavides, armilles, tot això de seguretat, perquè realment al final estàs dintre d'un barquet enmig del mar i tens que tenir opcions de plan B, plan C. Llavors, però has de tenir en compte que en cas de necessitar un rescat, pues perfectament poden trigar 10 dies en arribar, 2 setmanes, perquè han de venir en barco, no hi ha opció d'helicòpters on estàs. I si el rescat és per mal temps, perquè el que sigui, has trencat el barco, l'has volcat o el que sigui, doncs clar, si venen en barco també trobaran mal temps, clar. I tampoc vindran. Hauran d'esperar que passi el mal temps. A la qual cosa, això ho has de tenir molt en compte. I després, en cas de malaltia greu, també l'evacuació moltes vegades és molt difícil o impossible. És un factor a tenir en compte a l'hora d'embarcar. Per això es fan revisions mèdiques prèvies i ha de venir gent que tingui un bon estat físic i de salut per minimitzar els riscos. Però bueno, el risc està sempre allà i és un risc que tu has de conèixer i has d'acceptar. Assumir, està clar. Està clar. Parlant de riscos i problemes, us vau trobar algun problema amb la vostra embarcació al llarg d'aquesta travessa i com la vau solventar, si n'hi va bé, està clar. Molts problemes, hem trencat moltes coses. Hem fet un total de 30.000 milles, que són 60.000 quilòmetres pràcticament, això són molta distància. Això per posar un temps, 60.000 quilòmetres, 30.000 milles, en quant temps en total navegat? Vam parar 3, 4, 5 setmanes dels 8 mesos, amb la qual la resta hem estat navegant, sí. Són 280 dies hem estat navegant en total, no me'n recordo, està escrit, la sorpresa, són 270 i pico, 280 dies navegant sense parar, o sigui, continuem. Hem fet etapes de pràcticament 50 dies cada una. 50 dies. 50 dies. Llavors el barco pateix molt, és un barco molt potent, molta vela, són veles antigues i tot el sistema és manual, no hi ha res hidràulic, elèctric, tot és a mà i pues, totes les cordes, no, els cabos, tot pateix molt. I hem trencat veles, veles importants, hem trencat generador, hem trencat la potabilitzadora d'aigua, vam haver de recollir aigua de la pluja per poder beure. I una avaria greu que vam tenir és que vam trencar un dels cables que aguanten el pal, l'estall de proa, un cable que hi ha davant, que són uns cables d'acer trençat, enormes, i es va trencar. I aquest cable va tallar les nostres veles, que si arriba a pillar algú el parteix per meitat perquè va tallar les veles com si fos un bisturí. Ostres. Llavors, clar, si tu perds un cable que aguanta el pal, el risc és que el pal caigui, no? Clar. Llavors ens vam tenir que posar de popa perquè el pal no caigués, vam tenir que ficar unes cordes provisionals i jo vaig tenir que pujar el pal perquè sempre que hi havia que pujar el pal en situació de risc o baixar sota el barco a bussejar-lo per algun motiu, sempre m'enviaven a mi. Et tocava tu. Soc el pringat del barco. I llavors vaig tenir que pujar el pal a alliberar aquest cable que estava enredat i tal, de nit, en moviment, i va ser divertit. Home, entenc que al final en una situació com aquesta no us en queda una altra més que tirar endavant i arreglar com bonament pugueu. Entenc que també duieu eines i hauríeu dur recanvis de la majoria de coses. Has de ser autònom i has de tenir previsió de totes les possibles averies i buscar una solució.
buscar una solució. I una via d'aigua, doncs poder tapar-la, entre aigua. El pal, l'has perdut del pal, doncs agafar un tros de lo que sigui i ficar veles i poder continuar, sempre poder continuar endavant i arribar a algun lloc. Doctor, tu en aquest cas, Guillermo, anaves també en qualitat de metge. Segur que, igual que hi ha hagut coses que s'han trencat a l'embarcació, també deus haver hagut de fer feina allà pròpiament de metge. Què és el que t'has trobat? Sí, he fet feina de metge, hem tingut bastants problemes, com és lògic, 12 persones no tant de temps i en situacions tan extremes. I bueno, va haver algun dia que inclús he tingut cua a la consulta, que no havia consulta. Allí també. Tenia llista d'espera. Bueno, hem tingut de tot, malalties infeccioses, diverses, vam tenir un brot víric que probablement era Covid, quan vam sortir d'Anglaterra, vam marxar amb el virus, i va passar per tota la tripulació, va haver un que va estar més afectat. Hem tingut ferides vàries per fer cures, talls, juguem amb navalles i tenim que tallar coses o els dits, és una cosa de molt de risc per les politges que fem servir, cremades de la cuina, perquè cuinem en condicions molt extremes, la cuina es mou, has d'anar molt de compte, i això, cremades moltes, i alguna fractura menor de dits, de cops. I el pitjor que vaig passar va ser una arrítmia que va tenir un tripulant, que va una arrítmia que va molt mal tolerada, que afortunadament se va poder revertir, però bueno, clar, els medis són molt... No estic en un hospital, sabia el que havia de fer, però no tenia tot el necessari per fer. I no és el mateix treballar al teu lloc habitual de feina que està al mig del mar, sabent que aquella persona no la pots enviar a un altre lloc. Sí, i al final és esperar una mica, fer el que puguis bonament allí mateix i esperar que la persona pugui aguantar-ho. Clar, una arrítmia tampoc no és com una ferida. Tothom que estava a bordo era conscient dels riscos. I tothom vam contractar un seguro de tot, que incloïa la pitjor possibilitat, que és real. De fet, en aquestes aventures, en edicions passades, pues, hi ha hagut alguna persona que no ha arribat. Principalment el gran risc és, en les condicions de vent i de mar poden ser molt, molt dures, i el gran risc és caure a l'aigua. L'aigua està molt freda i recuperar una persona en mal temps és difícil. Llavors, sempre en aquest barco, en coberta, treballant a coberta, has d'anar lligat. Portem una línia de vida, un arnès, i sempre tens que estar lligat. Guillermo, com és l'arribada a meta després de tants mesos i tants dies navegant sense veure res? És molt emocionant i molt raro, no? Perquè de sobte tornes a veure gent, és com, estàs acostumat a la tranquil·litat del mar, només veus les onades, el sol, el cel, i de sobte pues, hi ha un munt d'inputs. Civilització, no? Civilització. A més, sempre hi ha cava, sempre hi ha cerveses a l'arribada, llavors de seguida... Bueno, això t'ha de motivar, no? Sí, però pensa que tu vens del mar que no veus, no hi ha alcohol al barco, molt ocasional, i una copeta de vi per celebrar alguna cosa, amb la qual cosa, doncs arribar a terra sempre és molt salvatge. Anem acabant, em queda una pregunta que tot just ho dèiem també quan arrencàvem aquest podcast, que una de les preguntes que se us feia a tota la tripulació és si repetiríeu aquesta volta al món. Jo no dono una resposta, que ens l'expliqui el Guillermo. Què és el que van dir els teus companys de tripulació i què és el que vas dir tu? Repetiríeu? Bueno, sí. Vam fer una enquesta, una entrevista navegant, i es va preguntar a la gent del barco si repetirien la volta al món. Absolutament tothom va dir que no, o van dir que en aquest moment necessito temps per decidir-ho. I jo, a mi em va sortir dir que sí, directament. Jo em trobo a gust al mar, m'agrada, i no sé, potser sóc una mica raro, però sí, jo a mi m'agrada això de navegar i d'estar pel mar, i ho disfruto molt. Doncs, Guillermo, si t'animes a fer alguna coseta, doncs que sàpigues que des del Com Podcast t'ajudarem, des del Col·legi de Metges també, el que necessitis, i moltíssimes gràcies per explicar-nos la teva experiència, que realment és una experiència que a més d'un li deu fer les deslargues i li deu donar una miqueta d'enveja.
Pues endavant, embarcar-se, no? Depèn d'un mateix. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies, doctor Guillermo Cañardo. Ja heu sentit, de volta molt amb un ballet del 1978 i que ha vingut a explicar-nos aquesta història avui aquí. Moltíssimes gràcies també per escoltar-nos i veure'ns. Ens veiem i ens escoltem en un proper podcast ben interessant. A reveure.